Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, avui amb la idea, amb la intenció de parlar durant els propers minuts de l'edició número 23 del Festival Tarracoviva, un festival que arrenca aquest dissabte amb el títol de la mort de Juli César i la fi de la República Romana. 23 edicions, l'ànima, el fundador i el director del festival, Magí Seritjol, avui ens acompanya en directe al programa. Magí Seritjol, molt bon dia. Hola, bon dia. Aquesta edició torna a l'ubicació habitual del calendari, a la primavera, a finals de maig, però només 6 mesos després de l'última, celebrada a l'octubre, en fi, enmig de la segona onada de la pandèmia, i un any després de l'edició també del 2020. Tot molt complicat, 3 festivals en poc temps. Com ho ha condicionat tot això, l'edició que està a punt de començar? Pues com han pogut, és a dir, no t'he d'enganyar, és a dir, no, ha sigut adaptar-nos sobre la marxa, com tothom. Això no hi havia precedents, no nosaltres, ningú, ni empreses, professionals, tothom s'ha adaptat com ha pogut. I què hem fet? Pues adaptar-nos, és a dir, bueno, què podem fer, no? El que sí que teníem clar des de l'any passat, des del primer confinament, és que no fer res no era una alternativa. És a dir, s'havia de fer sí o sí, és a dir, adaptar-nos evidentment a les condicions sanitàries, però no deixar passar un any en blanc en absolut. Això ho vam tenir clar des de seguida, i de fet el conseller i l'alcalde ho van entendre ràpid. Van dir, no podem, hem de seguir fent amb la mesura que puguem. És a dir, i ens hem adaptat, és a dir, el festival evidentment no és el mateix que el 2019, és a dir, hem hagut de renunciar a les grans recreacions, a les trobades de la gent, tot això hem hagut de renunciar per seguretat sanitària, evidentment, però hem fet, ens hem adaptat en petits formats, mitjans formats, molt d'aire lliure, és a dir, intentar complir la normativa i la màxima seguretat, i l'any passat va anar molt bé en aquest aspecte, però evidentment s'ha reduït algunes coses, no? A veure, amb la intenció de que quan es pugui reprendre-les, és a dir, no ara perquè estem així, però espero que l'any que ve la normativa ens pareixi i la situació sanitària ens permeti recuperar, pues això, les trobades dels museus, les reconstruccions més grans, l'amfiteatre, el recinte firal, tot això ho intentarem recuperar si la pandèmia ens ho deix, la situació sanitària. Dit això, per exemple, l'any passat, que vam haver de renunciar a moltes coses i tot era molt petit format, 10, 15, 20, 30 persones com a molt, és a dir, molt, tot i tot i així vam tenir quasi 4.000 espectadors presencials, que són molts. Aquest any hi haurà més presencialitat? Aquest any hi ha una mica més de presencialitat. Una mica més. Una mica més, sí, m'ho veu una mica més, però amb molta prudència. Jo no sé, a veure, jo a vegades he vist ara imatges d'activitats que em semblen, no sé, potser sí, però jo no veig gaire clar. És a dir, a veure, la pandèmia no ha acabat. Anem millorant, les vacunes pues va fent el seu efecte, fantàstic, no? Podem relaxar una mica algunes coses, sí, però no estem encara en condicions d'una plena normalitat. Per tant, nosaltres vam pensar en una situació que no sabíem quina seria el maig, però que estàvem encara en una situació delicada a nivell de sanitari. Per tant, seguim, pues, totes les activitats són amb reserva prèvia, pagant la reserva prèvia, tots controlats, distàncies de 2 metres entre cadires. És a dir, aquestes les mantindrem perquè jo penso que hem de ser prudents. És a dir, no, i les ganes hi són, evidentment, no? Però què hem fet? Hem ampliat el nombre d'actes i hem ampliat una mica l'aforament en espais que ho permeten. Per exemple, l'Auditori de Camp de Mar, que l'any passat no vam poder utilitzar perquè ens va agafar al mig de la pandèmia, del confinament, doncs aquest any l'utilitzem i, clar, és molt gran, és a l'aire lliure i, per tant, ens permet una seguretat de ficar-hi, doncs, 200-300 persones, que ja no és el que fèiem altres anys, però ja anem en el camí. És a dir, hem obert una mica, però amb prudència. Amb molta prudència, no? Jo amb això, perdoneu, és a dir, hem de ser tots molt conscients de que les ganes hi són i que tots estem desitjant viatjar, tots estem desitjant sortir a abraçar-nos. Això és normal i ho entenc i és comprensible. Però els responsables d'activitats hem de ser molt prudents i hem de dir, compte, que anem millorant, però a poc a poc. Per què el personatge aquest any de Juli César i aquesta temàtica de la fi de la República Romana? Pues mira, t'explico una cosa, perquè vam dir, quin tema, l'any passat, a l'octubre, que vam refer totalment el festival per adaptar-ho, i vam dir, de què podem parlar? Home, doncs podem parlar de pandèmies, fa 2.000 anys, com ho solucionaven, què feien, no? I vam adaptar tot el festival a això. Llavors aquest any, dic, de què parlem?
Clar, jo tenia un calendari previst fins al 27, 25a edició, que s'ha anat a Norris, perquè evidentment... Clar, perquè recordem que l'any passat el Festival del Maig no es va poder celebrar, no, vau canviar la temàtica. Vam canviar la temàtica sobre la marxa per adaptar-nos als temps, i aquest any també ens hem canviat. I llavors vam pensar, quin és el gran tema? Si parlem de pandèmies, quin és el tema que ens està preocupant avui dia, no? Fixem-nos una cosa, que la història, per nosaltres la història no és una mirada al passat per entretenir-nos, mira que interessant, és una mirada al passat per comprendre el present. Si la història té algun valor és fer-nos reflexionar sobre el present, i per tant, més que un mirall és una finestra. O sigui, la història no és un mirall que et mires i et veus reflectit, això no és impossible. És una finestra, que tu veus altres realitats del passat que et poden reflexionar sobre aquest. Llavors vam dir, què és el que ens està passant ara que pugui tenir un petit reflex en aquella època? A veure, citaré: totalitarismes, assalts a la democràcia, desigualtats socials i econòmiques, us sona? Són temes candents? Sí? Bueno, doncs això ja va passar en un període de Roma, que és la final de la República. O sigui, va haver aquestes paraules, fins i tot les paraules són conceptes que tenen en origen, estan allà. I per tant, vam dir, vam fer una mirada amb allò. Fins que quan estàvem parlant ja i pensant ja en el programa d'aquest any, jo estava llegint la biografia del tribú Publi Clodi, Pulcher, Publi Clodi, el guapo, el tio, no, no li faltaven, mancaven padrins, o no necessitava. I aquest senyor, que era un tribú de la plebs, el mata un escamot de la mort de la dreta d'aquella època, del sector més reaccionari del Senat, el pela, directament el pela. No? Llavors els seus seguidors se comencen a concentrar al Fòrum de Roma, al mig de Solma, comencen a concentrar tota la nit, l'endemà, comença a arribar gent, de sona, tot comença a arribar gent, i al final s'emprenyen, agafen el cadàver, entren al Senat, és a dir, el lloc on habitualment es reuneix el Senat de Roma, i el cremen. I saps quan estava llegint jo això? El dia 6 de gener d'aquest any. Just el dia de l'assalt al Capitoli dels Estats Units. No és exactament el mateix, evidentment no és el mateix, però fixeu-vos, la gent per aquell temps, per revoltar-se contra el que estava succeint, no se'ls guardés altra cosa que saltar un dels seus llocs, entre cometes, sagrats, que era l'espai on el Senat se reunia. Jo vaig dir, Magí, este és el tema. Va sortir aquell dia. Va sortir aquell dia, el mateix dia. El 6 de gener, el dia de Reis. El dia de la sala del Capitoli de Washington. Jo estava llegint la biografia del tribú Clodi. Val? I vaig dir, Magí, això és més actual, que no pot ser-ho. És a dir, per tant, me vaig agafar mal la idea de que hauríem de parlar d'aquests temes. Doncs, a partir d'aquesta idea, com sorgeix aquesta idea? Com després es munta un festival? Bueno, amb quins formats, amb quin tipus d'actes pensa el magíster Joli i la seva gent? El principal problema que tenim al festival sempre és de què volem parlar. Clar, la història de Roma és molt, molt gran i pots... Parlem de moltes coses, però sempre intentem triar, des del 2013, em sembla que és, intentem triar un tema central, no únic, però central. Allò que jo estic aquest any, parlarem d'aquest tema, no? I hem parlat de les ciutats, hem parlat de l'esport, hem parlat de moltes coses, de gust, però i quan tens triat el tema, dius, molt bé, i ara, en qui li encarreguem coses i què podem fer per aquest tema? Clar, podem fer moltíssimes coses, però són limitats, els mitjans són limitats, el temps és potser el principal problema, perquè preparar coses d'aquestes, això no hi ha un supermercat. És a dir, el Festival de Recovia no és, vaig al supermercat i compro, no, perquè no està fet. Compro aquestes, sí, activitats, claro, aquests grups, no? El 90% de les activitats del festival les produïm directament des del festival. O sigui, s'han de produir, no les pots comprar, no estan fetes. Les creem nosaltres, vull dir, encarreguem una activitat, un monòleg, per exemple, els monòlegs aquest any, quan els hem ampliat, més de la meitat són nous. Perquè doncs, fent personatges d'aquella època s'ha de fer nou. Clar, s'ha d'encarregar, la gent necessita temps per fer el guió, per preparar-se els assajos. És a dir, bàsicament el problema és temps, però hi ha altres problemes. Però al principal el problema és el temps, no? Clar, en un any, que aquest any, en un any i mig, haurem fet tres, encara més justos, no? Però el principal problema és aquest, trobar què fem, què proposem, i aquest any, bueno, jo crec que que la gent gaudirà molt. La figura de César és tremendo. O sigui, a veure, la figura de César, per què l'hem triat? El tema és la fi de la República Romana. O sigui, el tema és com una república de 500 anys d'antiguitat, 500 anys, que es diu aviat, la democràcia atenenca, com a molt va durar 80 anys. La República Romana, 500 anys de tradició política, d'un cert pactisme, d'un cert parlamentarisme, entre cometes, val? Hòstia, i en sec, això, en sec no, però això se'n va a la revolució, no? Va tardar un segle, el procés no va ser d'avui per demà. La mort de César el que fa és tancar quasi el segle, és tancar el segle, però que la república està
està malalta. Aleshores, quan mor a César, d'alguna manera, quan enterren a César, està enterrant la república. Llavors volíem parlar d'això, què és el que fa que una república bastant assentada en una tradició llarga, a l'antiguitat, això és una cosa excepcional, estigués d'alguna manera tan a punt per desaparèixer, no? Perquè el que ve després ja no és una república, té forma de república, però és una monarquia, només és monarquia hereditària, no? I per tant, és una altra cosa. I vam dir, quins són els mecanismes que arribes a això? I al final el que trobes, entre moltes reflexions, és que el principal problema, ja ho deia Aristòtil, diu la diferència entre la democràcia i l'oligarquia, jo diria entre la democràcia i l'autoritarisme, és la riquesa i la pobresa. És a dir, la gran transformació de Roma de l'últim segle de la república és que la riquesa que generava Roma, a base també de saquejos i d'imperialisme, vull dir, no, en fi, no era allò els sants, però aquella riquesa que generaven no es va repartir. És a dir, se'n va aprofitar una minoria. I clar, va crear uns desequilibris econòmics i socials de tot tipus, no? I això és el que va corcar la república de Roma. Per fer possible el festival és imprescindible el paper d'aquests grups, d'aquestes persones de Tarragona, col·lectius diversos. No sé com els ha afectat la pandèmia i, en tot cas, tindrem un ventall, com sempre, amplíssim que demostrarà la vitalitat d'aquests sí, col·lectius. Sí, evidentment, els grups han fet... A veure, el que no hi haurà són grans regressions, això és que no podem, és dir, literalment no es pot fer, perquè clar... Però la feina dels grups hi serà en petits formats. No, tots els grups fan activitats, són petites regressions, mitjanetes algunes, és a dir, ja anem a obrir una mica, no? Però clar, em donarà molta cura, perquè clar, jo el públic el puc separar. El públic, per exemple, a cada 2 metres, una cadira, mesures d'entrades i sortides controlades, el gel, molt bé. I la gent que fa de figurants i actors, com a separo? És a dir, i els senadors van amb mascareta? T'imagines, no? És ridícul. Per això et preguntava precisament, per tant, perquè com ho han portat ells? Bueno, adaptant-nos. Què hem fet? Que fem petites recreacions, és a dir, grups de 2-3 que són família, gent que ja està vacunada, és a dir, intentar fer recreacions més petites de les que estàvem acostumades, però amb l'esperit, jo penso que el que s'ha de salvar sempre és l'esperit del festival. L'esperit del festival és explicar la història, o sigui, és divulgar la història. És a dir, aquest és l'esperit, el centre. Encara que no hi hagués, diguéssim, recursos, una persona que explica un fet històric, que el debat, que fa reflexions, això ja és festival. Per tant, la nostra funció no és... No hem pretès mai, i tu ho saps, crear ambients als carrers, generar... No, això no ho hem pretès mai. La nostra missió no és aquesta. Això ja hi ha una promoció enorme de festes i d'activitats de cultura, diguéssim, de l'entreteniment, que està molt bé i que són molt necessàries. Nosaltres no ens dediquem a això. Ens dediquem a que el passat històric formi part de la vida de la gent d'ara. És a dir, que sigui una eina de coneixement per la gent d'ara. Això és el que pretenem. El festival, t'anava a dir, comença el dissabte, s'acaba el diumenge 30, sí. Són 10 dies, amb el format, per dir-ho d'alguna manera, amb el calendari de l'octubre. Parla'ns una mica de l'acte inaugural i de l'espectacle de Cluenda, que d'alguna manera són, doncs, això, el pòrtic i l'epíleg del festival. Sí, mira, l'acte inaugural aquest any, l'any passat va ser un debat, aquest any fem una conversa, intentarem parlar de tot això que estem dient de la república, què va passar César, quina importància té la mort de César a la història de Roma, per què va passar, tot això farem una conversa amb el catedràtic Joaquim Ruiz del Burgo i intercalat amb aquesta conversa anem fent petites presentacions, tastos, del que la gent podrà veure durant el festival. Evidentment no podem fer-ho tot, però hi haurà diversos monòlegs, hi haurà petits fragments d'activitat, és a dir, farem una petita presentació d'algunes coses que la gent podrà veure durant el festival. Això seria l'acte inaugural, que serà aquest dissabte a les 12 del migdia a Muralles i Minerva. Per cert, recordem-ho, en streaming, no? És a dir, molt limitat de gent, és imagino. És presencial, que molt limitat, però en directe i en streaming. Tot, o sigui, això es pot seguir en directe. Tothom podrà seguir des de casa seva, si vol, o des del mòbil, o on estigui. I a més ho gravarem i després ho penjarem. És a dir, que tothom ho podrà veure quan li vingui de gust i pugui. I la cloenda, el que hem pensat és una cloenda meitat recreació, que té que ser de petit format perquè les condicions són les que són, però bàsicament el que fem és, i si els que van matar César els haguessin jutjat, com ho haguessin fet? Quin tipus de tribunal els jutjaria? Com seria aquest judici, no? Llavors recrearem un possible judici als conjurats, que va tenir lloc, però no exactament com un judici, perquè va ser una sessió del Senat per avall. És a dir, si l'haguessin jutjat, com hagués funcionat? Què es volia jutjar? Com funcionava un judici d'aquestes característiques, d'un magnicidi, no? Amb la benentesa
que el veredicte no el determinarà cap tribunal, sinó que seran els espectadors. Des dels espectadors presencials o des de casa seva podran votar i dir si els conjurats que van matar César ho van fer per matar un tirà i per tant eren republicans honestos i eren patriotes que van voler salvar la república, o per contra eren uns aprofitats i per interessos personals, egoistes, és a dir, tiranicides o assassins, aquest és el dilema, no? Però la gent podrà votar, espero que la gent participi i puguem fer reflexions, no?, sobre la història i que la sentim una miqueta més viva. Hi ha un parell de novetats pel que fa als espais, si no m'equivoco. Un és el de les grades de la plaça dels Sedassos, que l'estreneu per una activitat. A veure, sí, o no? Espera, no ho sé, segur que no ho sé. És a dir, el que farem és diverses visites a la zona de les grades. Estic pendent de que em diguin si es pot obrir o no, és a dir, perquè saps que ha tingut molts problemes i s'ha fet un esforç gran d'adaptació, però en aquest moment encara no tinc, sigui el que sigui, si es pot entrar a l'agència de les grades, i si no, des de l'exterior s'explicarà no tant el circ com un monument, sinó què podries fer un dia amb una carrera del circ, no? És a dir, la vivència d'anar a un... Perquè la gent, es pensava que la gent anava a veure una carrera. No era això, és com la Fórmula 1. La gent que va veure una carrera no va veure la carrera. Abans va al bar, veu el bocata, discuteixen, veu les... Acte social, no? És a dir, va molt, social, va molt més enllà d'una activitat un dia, en concret, no? I la gent estava un dia o diversos dies a la grada, menjant, bevent, compartint... És a dir, era no només una carrera, sinó una manera d'entendre l'oci i les relacions humanes, no? Per tant, m'interessa bastant això i que la gent ho pot entendre. I l'altre és, aquest sí, és les escales de l'antiga audiència, unes escales fantàstiques que han fet el museu, ha fet una feina magnífica, que és obrir per la part de darrere el ferrer, obrir-ho, posar una porta amb vidre que es pugui veure. Què hem fet? La gent no entrarà perquè l'espai és molt petit, però el que farem serà diversos passes, dos el dissabte aquest i dos el dissabte següent. Qui podia haver baixat per aquelles escales fa 2.000 anys? O sigui, aquelles escales que les veiem arcs de marbre, no? Qui hagués pogut baixar per allà? Evidentment eren les escales que no eren obertes la gent. Sí, no eren escales com les escales de la catedral, no, allò es tancava. I per tant, només determinat tipus de persones passaven per aquestes escales. La gent ho podrà veure en directe i parlar una miqueta d'aquests personatges de fa 2.000 anys que pujaven i baixaven per aquella escala. Estem davant de l'edició número 23 del festival. El Magí Serritjol, ho deia en la presentació, és el fundador, l'ànima, el director, en fi, és Tàrraco Viva en persona. Això sí, hi ha molta gent al darrere que l'acompanya, però Magí Serritjol és Tàrraco Viva. I abans has dit, ja tenia planificada la programació i els temes fins a l'edició 25. Sí, però aleshores jo et pregunto, la 24 i la 25 ja tens els temes clars o tot això de la pandèmia t'ha obligat a canviar? No, encara no ho tinc clar del tot. A veure, l'any que ve hi ha una cosa que a mi me faria, que em fa pensar, no? que estava previst en aquesta planificació que havíem fet, que és que l'any que ve se compleix 100 anys de la descoberta de la tomba de Tutankamon. És a dir, a veure, Tutankamon és Grècia, ahir Egipte, nosaltres també toquem bastant d'Egipte perquè ens agrada molt el Mediterrani antic, i dius, què té a veure Tutankamon? És que per la descoberta de Tutankamon, del Carter, significa que la professió de l'arqueòleg es fa universal, és a dir, es fa popular. Per primera vegada un arqueòleg no és aquest paio raro que fa forats, sinó que es converteix en un algo mediàtic. Surt a la premsa, té un impacte enorme en la moda dels anys 30, en els anys 20, és a dir, hi ha un impacte a nivell de pel·lícules, a nivell de tot, no? És a dir, com un ofici que era, cometes marginal, esdevé un edifici, un ofici conegut i important. Clar, la nostra ciutat li deu molt a l'arqueologia, moltíssim. És a dir, jo crec que una gran part del que som, que ens defineix com a ciutats, és l'arqueologia. Per tant, parlar l'any que ve de l'arqueologia, del paper dels arqueòlegs, del paper del passat en el present, en un món hipertecnològic, o sigui, és un tema que va estar, que em sembla... Ara, no sé com encara, eh? Aquesta és la idea. La idea és intentar enllaçar amb això. A veure, jo sé que de molts museus del món i molta gent del món està preparant exposicions, activitats sobre aquest efemèrides, no? 100 anys a la descoberta de Tutankamon. Jo diria 100 anys a la descoberta del valor de l'arqueologia. No puc evitar de preguntar-te aleshores per l'edició número 25, perquè aquesta hauria de ser molt especial, no? Fins i tot et diria que a nivell personal per tu ha de ser com una fita. Per mi sí, per mi... Ara, és que no ho sé, és a dir... No tens pensat la temàtica encara? Jo tenia pensat una celebració dels 20 anys, dels 25 anys, però clar, amb la pandèmia se'ns ha anat una miqueta, ja t'he dit que el calendari se'ns ha distorsionat. No ho sé, tinc un parell de coses al cap
que intentaré portar-ho a terme, però t'he dit que encara està molt, molt verd, és a dir, que encara no, no ho sé. I a més, és que si una cosa ens ensenya la pandèmia és que no facis plans. És a dir, no facis plans perquè la cosa pot canviar i, per tant, ens anirem adaptant. Això està clar. En tot cas, el festival està en el punt en què t'hagués agradat FIFA fa anys? No. Deixant de banda la, no. Deixant de banda la pandèmia i altres circumstàncies? No. No, per què? No, mira, t'ho diré amb una frase. No hem ni començat. No hem ni començat. 23 anys i no hem ni començat. No, hem fet alguns pròlegs, hem tantejat, hem fet... Estic content, hem fet coses molt maques, vull dir, no dic que no, però no hem ni començat. Si el potencial que té la divulgació de la història, del passat històric, en un món com el nostre, és infinit. I no hem rascat la superfície. L'altre dia llegint a Fergus Miller, que és un dels grans historiadors d'Oxford, precisament el període aquest, sobretot sobre els moviments populars i les lluites populars de l'antiga Roma, Fergus Miller diu, què sabem realment de l'antiga Roma? I ell fa una reflexió i diu, jo diria que no arriba ni a l'1%, ni a l'1%. És a dir, rasquem a l'1% de tot el que es podia saber sobre l'antiga Roma. Si ell diu això i dedica tota la seva vida a estudiar el passat romà, què ens queda? Tot. Tot. Hi ha un món infinit, per exemple, el món audiovisual. L'hem començat a tocar relativament fa poc. Aquest any estrenem un documental de mitja hora, que jo espero que agradi molt perquè ha sigut un esforç, sobre... però clar, té unes possibilitats enormes. El 3D jo crec que només l'estem utilitzant com a estampeta, però jo crec que té moltes més possibilitats. O sigui, la tecnologia ens pot permetre adoptar formats que fins ara no els hem adoptat. I després una altra cosa que és la creació de guions d'interpretació històrica molt ben treballats. No? Amb això, ja, com que tenim 20 i escaig anys d'experiència, crec que podem fer un salt molt important. Jo crec que hem d'esdevenir la ciutat que la història és com, no sé, és com el bàsquet a Badalona o com, és a dir, que sigui la ciutat de la història. I per això no necessitaríem mantenir la marca Tàrraco Viva durant tot l'any? Que això no vol dir fer necessàriament activitats, ni fer un festival tot l'any. Però la marca, mantenir aquesta marca tot l'any, no seria un primer pas. No, la marca, Tàrraco Viva és un festival. Un festival, per essència, és efímer, dura uns dies. Vull dir, no pot durar, perquè és una programació extraordinària. La temporada alta no dura tot l'any. Dura 3 mesos. Dura un mes i mig, dos, vale? Que està bé, que per mi és massa, però bueno, és igual. El festival es pot ampliar una mica. Però jo parlava per la marca, perquè s'ha aconseguit una gran popularitat. El que s'ha de fer durant tot l'any no és el festival, és l'esperit del festival. És a dir, altres programacions, i a més, de totes les èpoques, no només romana, de totes les èpoques, l'edat mitja, l'edat moderna, contemporània, és a dir, i molts punts de vista. Estem parlant d'història, però podríem parlar de l'art en la història. Un temazo. L'art a la història. Podríem parlar de la literatura i la història. És a dir, vas veient? És a dir, podríem fer una programació anual en la qual l'esperit de la història formés part d'una programació normal tot l'any. Però el festival en si jo crec que està bé que duri un temps. A veure, es pot ampliar, però un festival dura el que dura. I no es pot ampliar. El que es pot fer és més activitat durant tot l'any, això sí. Doncs amb aquest missatge ens quedem. És un plaer, com sempre, conversar amb Magí Sarigjol, 23 anys de director del Festival Tàrraco Viva, a punt de començar aquesta 23a edició. Si voleu tota la informació i tots els detalls de les activitats que avui no hem comentat, perquè tampoc era l'objectiu exacte de l'entrevista, teniu la pàgina web tarracoviva.com. Allà trobareu també tota la manera per accedir a aquestes entrades amb preus simbòlics que heu decidit també aquest any. En tot cas, el festival té activitats presencials, però es pot seguir molt per streaming i després tota aquesta producció es penjarà a la pàgina web. Avui hem parlat d'aquest esperit de Tàrraco Viva en Magí Sarigjol, com sempre un plaer, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé, que a més el temps ens acompanyi, perquè com que els espais bàsicament són exteriors, doncs això, la meteorologia també és un factor clau. Magí Sarigjol, avui el convidat del Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%, Ricard Lahoz.